La Coral Cardedeuenca va presentar dissabte el resultat de molt temps d'esforç i el resum dels seus 75 anys de vida en forma de llibre. Va ser a 9:45 del vespre a l'Esbarjo. Veieu-ne un ampli reportatge. La coral no només canta, també parla. Aquesta frase, escrita en fulls repartits per tot el poble i que des de fa uns dies ens convidaven a la presentació del llibre de la coral, es va fer ben palesa dissabte al vespre. A l'Esbarjo, l'agrupació coral cardedeuenca va fer el que seria l'últim acte de la celebració del seu 75è aniversari. Combinant música, diapositives, vídeos i testimonis reals, es van repassar tots els anys d'història de la coral. Va ser un acte lluït que primer s'havia de fer a les rodalies de Sant Corneli, però que les condicions climatològiques van aconsellar de traspassar un lloc cobert. Mercè Company, escriptora vinculada a Cardedeu per llaços familiars, i Carme Closelles, autora del llibre De cant i cantaire, recull de papers i records que fan història, van ser les encarregades de presentar l'acte, una celebració on els protagonistes van ser algunes persones que durant molts anys han participat de manera activa en la coral. L'acte va començar amb una breu cantada. La coral va oferir tres peces: Cançó d'Albada, Amor que tens ma vida i Muntanyes del Canigó. Tot seguit l'Esbarjo va enfosquir i es va sentir un testimoni parlat, gravat en cinta, d'una reunió que ja fa anys van tenir alguns fundadors de la coral. La veu era de Llàtzer Closelles. Després, dos membres actius de la coral van pujar a l'escenari per comentar amb Mercè Company com se'ls va acudir la idea d'escriure el llibre. I això devia ser doncs l'any 87 o 88. I parlant de que molt aviat seria l'aniversari doncs l'any 90, va dir que doncs Sant Josep Sobiranes va dir que seria molt interessant poder fer tot un recull del que eren aquests 75 anys i que estaria bé d'agafar tot el material que hi havia a la coral, tots els papers, totes les fotografies i començar-los a ordenar. Llavors li vam demanar a l'Helena Camacho que ens ajudés i vam començar a remenar l'armari dels papers i a descobrir coses precioses. Tot parlant del llibre, es va convidar l'autora Carme Closelles a pujar a l'escenari per emprendre un viatge testimonial a través de la història. Ella va ser l'encarregada d'explicar a tothom l'extensa vida de la coral, amb l'ajuda de Mercè Company i de testimonis vius que s'afegien a la festa convidats per parlar d'etapes determinades de la història. El primer convidat va ser el senyor Asensio, encarregat de fer viu el record de la celebració de l'homenatge als fundadors l'any 1952. Mentre ell parlava d'aquells anys i de les afeccions teatrals de la gent de la coral, un àngel i un dimoni van pujar a l'escenari i el van convidar simbòlicament a escenificar un fragment dels Pastorets. Mal de queixal. Vol dir que mal de queixal. Veia, allà n'ensenyo. No pots obrir la boca, eh? Que tens por que caigui a terra el queixal? O sigui que no tens por que et caigui una derrotada? A poc a poc s'anava avançant a través dels anys. Francesc Cot va ser l'encarregat de parlar del 50è aniversari de la coral i de la inauguració de la plaça de les Flors de Maig amb el monument Anselm Claver. Darrere d'ell van pujar a l'escenari els senyors Agramunt, Soler i Fortuny per parlar de Sant Corneli. L'Ajuntament els va cedir la capella per assetjar i la coral es va encarregar de reformar-la. Guanyar l'espai de Sant Corneli va fer possible agilitzar la creació de la coral infantil. O sigui, nosaltres ja hi anàvem darrere, perquè estàvem ensejant en el, o sigui, en el cinema, el primer cinema de Las Vegas, a dalt, i llavors, doncs, esclar, volíem un local per poder formar una coral infantil i poder entrar i sortir nosaltres al nostre aire sense haver de dependre, doncs, del... I diu, aquests del cor, li fotem els de Sant Corneli, i tots els de Sant Corneli. I mira, nosaltres ho vàrem agafar en sèrio, eh? I ho vàrem anar a mirar i mira, vam trobar-ho. Doncs així ja ho havien netejat algú, ja està, aquí ja està una mica, eh? I llavors va
va ser quan ja ens vam decidir, vam dir que sí, que ho faria, vam tirar endavant. L'any 1973 es van fer les últimes caramelles d'homes i es va permetre l'entrada de dones a la coral. D'aquesta manera es va obrir una nova etapa a l'agrupació. En van parlar Dolors Bruguera i Isidre Pujagut. Tot seguit es va fer un recordatori al personatge de Lluís Cullell, membre destacat de la coral. Es van projectar unes imatges de l'homenatge que se li va fer l'any 1985. Seguíem avançant a través de la història. Els anys posteriors a l'entrada de les veus mixtes van suposar uns anys de crisi fins que Josep Subirana se'n va fer càrrec de la direcció artística i de la revitalització del repertori. Quan jo vaig agafar el coral eren molt poca gent. Em sembla que encara arrossegaven molt profundament la crisi de l'entrada de les dones i de la desbandada dels homes i tot allò. I va ser molt, molt, molt difícil, com si hagués de començar a ensenyar de caminar una criatura que no havia fet mai. A més de concerts corals, també va haver-hi uns anys quan per Pasqua s'organitzaven cantades de caramelles. Pel que sembla, sempre hi regnava el bon humor. D'aquesta etapa en van parlar Enric Huguet i Jordi Castells, que tot i que els van convidar, no s'animaren a cantar cap peça. La creació de l'Escola de Música Lluís Cullell va ser una iniciativa de l'agrupació coral. Isabel Curto, professora, en va parlar i també va recordar la revitalització de la coral infantil que després d'uns anys de desaparició va tornar a crear-se de manera definitiva amb el nom de Coral Tutili Mundi. I seguim avançant a través dels anys. Després de Josep Subirana, el 1987, Pep Vila es va fer càrrec de la direcció de la coral. Amb ell el cor va pujar de nivell i fins i tot es va poder estrenar una obra escrita pel seu director, el Campaner de Taüll. Bueno, van ser moltes coses, moltes sensacions. La primera, quedar paradíssim de quan els vaig proposar que acceptessin. Jo quan els vaig dir que estava escrivint una cosa i que m'agradaria muntar-la amb la coral van dir que sí. Això va ser la primera cosa que em va fer il·lusió, no? Després recordo els primers assajos que vam aconseguir que algun dels fragments sonés, que bueno, que hosti, és... Impressionant, eh? Sí, perquè tu escrius una obra, la imagines, t'inspires en un text, comences a treballar-hi, la fas del dret al revés, la borres i tornes a escriure, i hi ha un dia doncs, que et decideixes a provar-la al piano, aviam com resulta, no? I te'n fas més o menys una idea, però quan allò que tu has pensat per veus humanes ho sents realment amb l'instrument que li pertoca, bé, o es confirma el que tenies, o se supera, o minva, no? I en aquest cas penso que va estar molt bé, és el que m'esperava i va ser una disfrutada. El grup que formava Mercè Company, Carme Closelles i Pep Vila s'hi van afegir Emilio de la Linde, actual director de la coral, i dos membres de la junta directiva de l'agrupació. Es va parlar dels anys més recents i de la situació actual del grup. D'aquesta manera, en poc menys de dues hores, es van sintetitzar àgilment 75 anys d'història. Per tancar l'acte, els cantaires van tornar a pujar a l'escenari per oferir dues peces, El cavaller enamorat i, novament, Les muntanyes del Canigó. En acabar, el dimoni i l'àngel, que ja s'havien deixat veure abans, van entregar un ram de flors a les dues presentadores de la festa. Mercè Company es va despedir convidant a tothom a menjar coca, beure vi bo i comprar el llibre. L'autora, Carme Closelles, se'n va fer un fart de signar exemplars. Per mi ha significat això, fer un repàs d'una entitat del poble que potser molts la teníem oblidada i em conto entre ells, que l'anàvem a veure, alguna altra vegada l'anàvem a sentir, però que realment, penses, es desconeix, no? Es desconeix tota la història de l'intradós, de dins, no? I per mi ha significat, primera, descobrir això i segona, retrobar-me, doncs, això, amb un passat molt proper, com el meu avi, que en va ser un dels fundadors. Ha estat realment una experiència molt bonica. La redacció i edició del llibre va durar aproximadament un any. Amb la Carme Closelles van treballar un equip de gent de la coral i Jordi Agustí es va fer càrrec de coordinar-ne el disseny. Després de tants mesos de preparacions, a la fi es va poder celebrar l'engròs. La coral, en acabar tot, en va fer una valoració positiva. Doncs, esclar, la celebració del 75 aniversari es havien fet moltes coses, eh? I aquesta seria potser la que clauria o englobaria totes les altres. I sembla, doncs, pel resultat que hem vist de tota la gent ara, al finalitzar, que molt bé. La nostra feina potser s'ha vist una mica més accelerada pel fet que s'ha dit en l'acte també que estava previst fer-ho a l'aire lliure a Sant Corneli i per les causes meteorològiques doncs, ho hem tingut que traslladar aquí. Això vol dir que en 24 hores pràcticament hem tingut que adaptar tot el que teníem pensat per fora a l'esbarjo.
però em sembla que ens n'hem sortit prou bé, no? De cant i cantaires, recull de papers que fan història, el llibre de la coral, es pot comprar a les llibreries i estancs de Cardedeu, però durant tota aquesta setmana també es pot adquirir a la capella de Sant Corneli. De dilluns a divendres, entre les 6 i les 8 de la tarda, i diumenge de la setmana vinent, de 12 a 2 del migdia.